100 objectes d'IKEA que ens hagués agradat tenir a Vinson. Soc l'Anton Bueno, soc auxiliar de biblioteca a la Biblioteca Fort Pienc a Anna Maria Moix. El llibre parteix d'una idea una mica esbojarrada de Fernando Amat, l'ànima de la botiga Vinson, de crear una exposició amb 100 objectes que li hagués agradat tenir a la botiga Vinson. Ja el simple fet de que objectes quotidians i contemporanis formin part d'una exposició d'un llibre ja crida l'atenció. Però es podrien destacar alguns objectes com les prestatgeries i bar. El lector només ha de donar un cop d'ull a la seva sala d'estar o a la d'alguna amistat per poder-les trobar. El llibre també traça una cronologia en paral·lel de les dues botigues, Vinson i IKEA, tenint en compte això, la història, l'àmbit d'acció, la filosofia de cada botiga o la publicitat. Jo crec que és un llibre dirigit a tot tipus de públic, que a més inclou un apartat de discussió en el qual tant agents socials com professionals del disseny discuteixen sobre el fet, el què del disseny, l'hiperconsum, la necessitat del disseny que sigui assequible, que l'existència de mals dissenys. En definitiva, és un llibre que canviarà la mirada dels lectors perquè els recordarà que tot el que ens envolta té un disseny al darrere.